Continuarem amb el nostre programa i la següent ponent serà l'Helena Bosch. La presentaré. Ella farà una actualització sobre les evidències de l'evolució. Si hem començat presentant la teoria, ara el que volem és revisar aquestes evidències i què en sabem a dia d'avui, què en sabem de nou, i ho farem amb ella. L'Helena Bosch és doctora en Biologia, és sotdirectora i investigadora principal a l'Institut de Biologia Evolutiva. Ella en particular ha combinat la seva activitat investigadora amb la docència i primer ho va fer com a professora associada de la UPF i posteriorment com a professora adjunta el 2012. El 2013 va rebre un guardó al Premi a la Docència destacada del Consell Social de la UPF i també el 2015 un Premi Crea Acadèmia. Helena, moltes gràcies per afegir-te avui a aquesta sessió. Em penso que ja estàs connectada. Sí, em veiem. No et veiem encara, però et podem sentir i podem veure la teva pantalla projectada. Vale, perfecte, doncs començo. Molt bé. No et veurem, llavors no posaràs el vídeo. Ai, a veure, no ho sé fer-ho ara. Bueno, si cas quan acabi per les preguntes em poso... Ho tens avall, ho hauries de veure avall a l'esquerra del tot. Ara no ho sé veure, Pilar. A veure. Cap problema, si no... D'acord, faig la presentació i després intento, sense la presentació em penso que me'n sortiré millor. Vale, molt bé, Helena. Moltes gràcies per la presentació i gràcies per convidar-me a fer aquesta xerrada que se surt una miqueta del que fem normalment. Doncs, com has introduït una mica la Pilar, el que intentaré presentar aquí seria donar una petita pinzellada en aquests propers 15 minuts, potser una mica menys, sobre el que la recerca actual en biologia evolutiva ha portat en alguns exemples que clàssicament s'utilitzen com a proves o com a evidències de l'evolució. I en particular m'agradaria mostrar quins coneixements ha portat sobretot la genòmica en el cas dels pinsans de Darwin i com gràcies a la genòmica hem pogut, per exemple, identificar quina és la causa genètica del fenotip adaptatiu associat al melanisme industrial i igualment, gràcies a la genòmica, també hem pogut identificar, per exemple, quins gens concrets contribueixen a determinats fenotips que hem seleccionat per selecció artificial en el cas de la domesticació d'algunes plantes i d'animals. Llavors, el cas dels pinsans de Darwin o de les Illes Galápagos són un exemple clàssic d'evolució adaptativa a partir d'un avantpassat comú relativament recent. És l'exemple clàssic que surt a tots els llibres. En aquest cas es tracta d'un conjunt, com deveu saber, de 13-14 espècies de pinsans que inclouen diferents gèneres i que van ser descrites ja per primera vegada per en Darwin. L'Arcadi ha mostrat una diapositiva amb en Darwin i sortia el seu viatge a bord del Beagle. Doncs durant aquests 5 anys a bord del Beagle va arribar a les Galápagos i va estudiar aquestes espècies de pinsans i les va descriure per primer cop. Llavors, aquestes espècies es caracteritzen sobretot perquè s'alimenten d'una forma considerablement especialitzada. Algunes d'aquestes espècies només mengen llavors, altres només mengen insectes, altres només mengen fulles i flors, altres s'han especialitzat en menjar espines de cactus i així anar fent. Tenen una dieta en funció de l'espècie totalment especialitzada i que és molt característica. I mentre morfològicament totes aquestes espècies són pinsans i per això ens suposem un origen comú a partir d'un pinsà ancestral que en el seu dia va arribar a les Galápagos, aquesta gran diversificació d'espècies i especialització en la forma d'alimentar-se seria molt evident, sobretot en la forma dels pics d'aquests pinsans, que podeu veure aquí a la diapositiva, en aquests cercles, com s'enfoca el que seria els seus becs, els becs dels pinsans. Doncs en aquest cas, fa tot just 5 anys que es van seqüenciar 120 pinsans
d'aquestes espècies que ja van ser descrites per Darwin. I en aquest cas, aquesta reseqüenciació dels genomes d'aquests pinsans, de totes aquestes espècies, va permetre 3 grans noves aportacions per entendre el que seria el seu origen i la seva evolució i confirmar el que s'havia dit del seu origen i la seva evolució. Aquestes 3 grans aportacions les tindríem subratllades aquí en l'abstract del mateix article original on es van descriure aquests genomes i bàsicament seria, primer, l'existència d'algunes discrepàncies entre el que seria la filogènia dels pinsans prèviament establerta a partir de les característiques morfològiques i les noves relacions evolutives que ens dona ara la genòmica. Per tant, veurem que hi ha unes certes discrepàncies entre el que diu ara la genètica i el que s'ha reconegut fins ara a partir de la morfologia. Després seria l'existència o la detecció de cert flux gènic i un cert grau d'hibridació en algunes d'aquestes espècies. Si aquestes espècies s'estan hibridant, voldrà dir que tenen una ancestria clarament mixta i, per tant, també ens està dient que aquestes espècies tenen certa relació filogenètica i un origen recent, relativament recent, perquè encara algunes d'elles s'han pogut barrejar i s'han pogut hibridar. I per últim, ho tindríem aquí al final de l'abstract, seria que aquests autors van poder identificar a partir d'aquests genomes precisament quins gens han permès la gran diversitat de formes de becs que observem en aquestes espècies. És a dir, quins gens han permès la seva gran especialització per explotar els diferents recursos alimentaris que hem comentat. Llavors, veurem a continuació alguns detalls d'aquestes aportacions en les següents diapositives. Per exemple, en aquest cas, en la part A de la figura 1 de l'article original es detalla la distribució geogràfica de les diferents espècies de pinsans que van mostrejar en aquest estudi, mentre que en la part B de la figura hi tindríem representat l'arbre filogenètic que van obtenir a l'analitzar el genoma d'aquestes espècies. En cada cas, veiem diferents noms, són els noms de les diferents espècies mostrejades i aquests noms apareixen d'un color o un altre segons el grup de pinsans al que pertanyi cada espècie. La taxonomia clàssica, a partir de la morfologia d'aquests exemplars, definia unes agrupacions de pinsans que els tindríem aquí en aquest requadre de la diapositiva, aquí dalt. El nom de l'espècie apareix d'un color o un altre en funció del grup de pinsans que clàssicament es reconeixien. I després del nom de l'espècie tindríem aquí una lletra majúscula que serà una abreviació que correspondrà a quina illa de les Galàpagos s'ha mostrejat cada un dels individus que ens apareixen en aquesta filogènia. Llavors, una cosa que crida molt l'atenció és que aquesta filogènia, les diferents espècies, es van agrupant en funció d'aquestes grans tipus de pinsans que es distingia la taxonomia clàssica. Per una banda tenim aquestes formes liles, per l'altra tenim aquestes formes marrones, unes de color blau fluix, aquestes verdes, aquestes blaves, excepte només en un cas. Veiem que en el cas de l'espècie Geospiza difficilis, aquí marcada en vermell, veiem que apareixen diferents clades de l'arbre. Aquesta seria una d'aquestes discrepàncies que comentaven entre la taxonomia clàssica i la filogènia molecular que s'ha obtingut a l'analitzar el genoma d'aquests pinsans. Llavors, gràcies a aquesta filogènia, el que van poder fer aquests autors també va ser datar les grans separacions entre aquests grans grups de pinsans. Per exemple, la separació més basal la tindríem aquí, que seria entre els pinsans Certidea, aquí marcats en lila, i la resta, va ocórrer fa uns 900.000 anys. Mentre que les ràpides radiacions entre els diferents grups de pinsans que tindríem aquí marcats en diferents colors, els pinsans dels arbres, els pinsans de terra, etc., aquestes grans radiacions dels grans grups de pinsans quan van començar a colonitzar les diferents illes que teníem en la diapositiva anterior, doncs més o menys van ocórrer entre fa 100.000 i 300.000 anys. Per tant, gràcies a aquesta reseqüenciació d'aquests genomes hem pogut reconèixer
l'origen comú de totes aquestes espècies, reconèixer el seu patró de diversificació i datar algunes d'aquestes grans separacions i radiacions d'aquestes diferents espècies al colonitzar aquestes illes. Per altra banda, si ens tornem a fixar aquí amb Geospiza difficilis, que la tindríem en color vermell, els autors en aquest cas van comparar les dues poblacions de la illa de la Pinta i de la illa de Wolf, la van comparar amb aquesta espècie que seria Geospiza magnirostris, que la tindríem aquí dalt. I el que van demostrar amb aquesta comparació i juntament amb una espècie que seria externa, que s'hauria separat abans en el temps, doncs el que van demostrar en aquest cas és que les discrepàncies que s'observaven entre les classificacions taxonòmiques i la nova filogènia bàsicament eren degudes a flux gènic entre aquestes diferents espècies. En concret, si mirem aquesta part de la figura, vam poder quantificar que penso que era un 39% del seu genoma, Geospiza difficilis a l'illa de Wolf tenia un parentiu molt més proper o molta més relació genètica amb aquesta espècie 2, que seria Geospiza magnirostris, que no pas amb l'altre Geospiza de la illa de Pinta. En canvi, per una altra fracció del seu genoma, que comprendria un 36% del seu genoma, sí que identificaven també flux genètic entre Geodyphysilis de la illa de Pinta a Geodyphysilis a la illa de Wolf. La conclusió d'aquest anàlisi del genoma al comparar aquestes espècies seria, per tant, que Geospiza difficilis, aquí a la illa de Wolf, que la tindríem en aquesta part de l'arbre, seria una espècie d'origen mixta, on la majoria del seu genoma s'hauria originat de Geospiza magnirostris o d'algun avantpassat comú seu, diríem, d'algun avantpassat comú d'aquesta forma que ara tenim en l'actualitat, mentre que una altra fracció del seu genoma, força considerable, fins a un 36%, vindria d'un avantpassat comú de Geospiza difficilis a la illa de Pinta. I precisament entre aquest 34% del seu genoma és on hi trobaríem totes les seves característiques morfològiques que van fer que Geospiza difficilis a Wolf es classifiqués dins aquest clade taxonòmicament, quan la filogènia molecular, en canvi, ens col·loca aquesta espècie en una altra branca. Per tant, en aquest cas, la genòmica ens ha demostrat un origen únic, ens ha permès d'aquestes espècies, ens ha permès datar la gran radiació i les diferents separacions d'aquests grups de pinsans i ens ha permès veure com algunes d'aquestes espècies s'han hibridat entre elles. Aquest seria un cas, però hi ha altres casos al llarg de la filogènia de diferents exemplars i de diferents espècies que s'han anat hibridant i tindrien aquesta ancestria mixta. Llavors, els autors d'aquest estudi el que també fan va ser comparar el genoma d'espècies que eren genèticament molt properes a la filogènia, però que a la vegada presentaven formes de bec molt diferenciades. I això per què ho van fer? Doncs ho van fer per intentar identificar quins gens diferien més entre aquestes espècies que tenien les formes de bec separades. De manera que podrien identificar quins gens realment estaven influenciant aquestes formes, aquests becs. En total, em penso que els autors en aquest treball identifiquen fins a 15 gens que es troben altament diferenciats, amb formes de becs diferents, i que aquests gens, alguns d'ells, se sap ara actualment que intervenen en el desenvolupament craniofacial, cosa que lligaria amb la seva funció. Llavors, un d'aquests gens diferenciats, que precisament estava destacat en l'abstract, és aquest gen ALX1. I en aquest cas, els diferents al·lels d'aquest gen no només determina diferències entre les formes de becs entre les espècies de pinsans, sinó que també dona diferències entre els individus d'una espècie en concret, en aquest cas Geospiza fortis.
En aquesta espècie, els individus tenen un gran dimorfisme en quant a la forma de bec. Hi ha individus que presenten un bec clarament robust i altres com més punxegut. Doncs en aquest cas, els individus de Geospicia fortis amb el bec més robust eren homozigots per una combinació d'al·lels, que és la B alta, B alta, mentre que els individus que eren homozigots per les formes P, aquests al·lels P, doncs tindrien el pic més punxegut. A més, en aquest cas concret, la pèrdua d'aquest gen en humans també causa problemes importants en el desenvolupament craniofacial durant el desenvolupament i neixen nadons amb uns fenotips força greus. Per tant, a partir del genoma d'aquests pinsans, a més de reconèixer la seva filogènia, que algunes s'haurien hibridat entre elles degut a aquest origen relativament recent d'aquestes diferents espècies, hem pogut reconèixer quins gens han permès aquesta extraordinària radiació i especialització en diferents recursos alimentaris dels pinsans. Aquest seria el primer exemple. El segon exemple que m'agradaria actualitzar seria el cas de Biston betularia. Biston betularia seria l'arna o també es coneix com la papallona del bedoll. I en aquest cas es relaciona és el cas del melanisme industrial, que segur que presenteu moltes vegades a classe. És com aquesta forma de la papallona que aquí permet camuflar molt bé la papallona sobre els líquens dels troncs dels arbres. Llavors, com sabeu, la contaminació en les zones més industrials d'Anglaterra, mitjans del segle XIX, va produir primer la mort dels líquens, l'enfosquiment dels troncs dels arbres, i llavors, coincidint amb aquesta època, va aparèixer la primera forma de la papallona fosca, la que es diu la forma melànica de la papallona. La primera forma melànica va ser detectada a Manchester el 1848, diria que és. I d'aquesta primera forma, que era una cosa anecdòtica, en molt poques generacions aquesta forma fosca en les zones contaminades d'Anglaterra va passar a augmentar la seva freqüència i arribar al 90% de la població. Per tant, és un canvi en aquestes poblacions de les arnes o de Biston betularia que es va poder ser observat a escala humana. I aquest augment tan ràpid de la forma melànica s'atribueix a la selecció natural, perquè diferents observacions de camp han mostrat que efectivament hi ha diferents ocells que es mengen aquestes arnes que tendeixen a capturar molt més fàcilment les arnes pitjor camuflades. De fet, hi ha diferents experiments posteriors que em permet veure que si les escorces dels arbres recuperen la seva tonalitat i tornem a tenir líquens, doncs les formes fosques disminueixen i les formes clares tornen a augmentar. Per tant, són tota una sèrie d'experiments que mostren que en funció de les condicions ambientals aquesta espècie pot canviar o no el seu aspecte. Doncs en aquest cas, fa tot just, seria el 2016, es va poder veure que es va demostrar que la forma melànica, la forma fosca de l'arna, és deguda a la inserció d'un element transponible en el gen còrtex. Aquí tindríem la publicació original, l'abstract. Com sabreu, aquests elements transponibles o gens saltadors són seqüències de DNA que són bastant simples, que poden moure's d'una manera autònoma a diferents parts del genoma mitjançant transposició. Aquí tindríem un esquema de la seva estructura
i quan aquests elements es mouen, doncs fàcilment poden, d'un lloc a l'altre del genoma, fàcilment poden causar alteracions i fenotips una mica estranys, bàsicament si altera la seqüència d'algun gen o l'expressió d'aquests gens. Llavors aquí tindríem un exemple clàssic de l'efecte d'aquests elements transponibles en el blat de moro que agafa aquesta coloració tan peculiar. Llavors, en aquest cas, els autors, en comparar el genoma de les formes melàniques, aquestes formes fosques, amb el genoma de les formes clares de l'arna del bedoll, el que van trobar és que les formes melàniques, aquestes fosques, presentaven la inserció d'un transposor en el gen còrtex, en concret en el primer axó d'aquest gen. Aquí tindríem les dues formes de la papallona, un esquema d'aquest gen còrtex amb els seus axons, tindria 9 axons, el primer axó té 2 variants en funció de l'splicing alternatiu, doncs en aquest primer intró del gen còrtex, les formes fosques tenen aquest tros groc que correspondria a la inserció d'un element transponible. I aquí tindríem l'estructura d'aquest element transponible. Llavors, quina és la funció d'aquest gen còrtex? En aquell moment no es coneixia molt, però els autors van poder veure que intervé en el desenvolupament de les ales. Aquí tindríem diferents etapes d'aquest desenvolupament de les ales de Bistonbetularia i com la quantitat d'expressió que té aquest gen còrtex al llarg del desenvolupament. Llavors, els autors el que van mostrar és que en funció de la presència o no de la inserció d'aquest transposor en el gen còrtex, doncs els nivells del gen diferien significativament en aquesta etapa, que és la CR4, que és quan el gen té major expressió. Llavors, en concret, en aquesta etapa, la CR4, van veure que els individus homozigots per la inserció, que seria el fenotip CC, que representaria carbonària, la forma fosca, tenien molta més expressió d'aquest gen que no pas els homozigots per la no inserció d'aquest element transponible, que serien el TT de la forma típica. Per tant, en funció o no de la inserció d'aquest element, la papallona és fosca o és clara perquè està afectant els nivells d'expressió d'aquest gen que intervé en aquest moment del desenvolupament i que faria que la coloració fos d'un tipus o de l'altre. A veure. Per últim, destacar que la domesticació d'animals i plantes, quan seleccionem artificialment algunes característiques que ens interessen, doncs ens proporciona molts exemples que ens són molt propers, on podem veure fins a quin punt podem generar formes extremadament diferents a partir d'un únic avantpassat comú. Aquí tindríem diferents exemples. A partir d'aquesta forma, doncs podem, en funció de quins caràcters anem seleccionant, podrem transformar aquestes espècies en aquelles característiques que més ens interessin. D'exemple de domesticació i de selecció artificial en plantes i animals en tenim moltíssims i de fet ens rodegen en el nostre dia a dia i es poden utilitzar com a exemples a classe per veure els efectes tan dràstics de com la selecció artificial pot modificar l'aspecte o l'aparença de diferents espècies en funció d'aquests caràcters que ens interessin. Llavors, en aquest cas, la seqüenciació dels genomes d'animals domesticats, per exemple, ha estat clau no només per entendre la filogènia d'aquestes diferents formes domesticades a partir de diferents animals silvestres, i per entendre el seu origen, sinó també per entendre quines són les bases genètiques dels diferents fenotips que a vegades estem seleccionant nosaltres artificialment. Aquí tindríem diferents genomes que s'han seqüenciat fa relativament poc, algunes de les seves característiques tècniques, no hi entrarem pas en detall, però en aquests casos, gràcies a la seqüenciació d'aquests animals domesticats, el que podem fer és comparar el genoma de cada animal domesticat amb el de la seva versió salvatge i localitzar quines regions difereixen més entre les dues formes que estem comparant. O inclús en el genoma podem identificar quines regions
mostren uns patrons de variació compatibles amb aquesta selecció artificial. La selecció natural i la selecció artificial alteren els patrons de variació dels nostres genomes i tenim diferents eines estadístiques que ens permeten veure aquestes modificacions dels patrons de variació en les espècies. Però vaja, la cosa és, entre aquestes dues formes, la salvatge i la domesticada, podem comparar el genoma i podem mirar on hi ha diferències entre aquestes dues versions, la domesticada i la salvatge. Llavors, aquí tindríem dos exemples que seria la comparació del porc domèstic amb el porc salvatge, el gos amb un llop gris. Cada puntet de color groc en cada un d'aquests gràfics correspondria a una variació entre els dos genomes que estem comparant i aquests puntets apareixen d'un color o d'un altre en funció del cromosoma del genoma d'aquella espècie que estem comparant. Evidentment, els porcs i el llop i el gos tenen diferent nombre de cromosomes, per això els colors són diferents. Com més amunt estigui el puntet, voldrà dir més canvi, més diferència o més patró que se sobresurt del normal. I quan aquests puntets apareixen sobre aquestes línies horitzontals, vol dir que aquella diferenciació és extrema. Se sobresurt de la normalitat del soroll de fons del genoma. Per tant, quan observem diferents pics que sobresurten, segurament en aquestes regions tenim els gens responsables d'aquestes formes que estem seleccionant artificialment. Llavors, per què alguns pics d'aquestes gràfiques no tenen nom de gen? Doncs perquè tenim certa dificultat a vegades a notar els genomes i identificar quins gens hi ha a cada una de les regions del genoma o perquè hi ha molts gens dels quals desconeixem la funció. Llavors, en aquest cas us comentaré un cas, que seria el cas aquí d'aquest gen, que és el de l'amilasa. El gen de l'amilasa codifica per l'enzim amilasa que permet digerir el midó. Llavors, en els gossos, quan van passar a conviure amb els humans, s'han seleccionat diferents versions d'aquest gen que permeten digerir i aprofitar millor els aliments rics en midó. Segurament, com a resultat d'aquesta selecció, trobem que els gossos, el gen de l'amilasa, s'expressa en més quantitat que no pas en els llops. Després, hi ha altres gens que corresponen a altres funcions seleccionades en les formes domèstiques. Per exemple, en el porc hi ha 2 o 3 gens que estan relacionats amb la llargada de l'esquena i el nombre de vèrtebres. Potser perquè s'han seleccionat per tenir més costelles, no ho sé. I després també tenim gens que estan relacionats amb el comportament. I diria que això era quasi tot. En el cas de l'amilasa, voldria destacar una cosa anecdòtica, i és que en els humans compartiríem aquesta adaptació al consum d'aliments rics en midó amb els gossos. En humans s'observa molta variació en el nombre de còpies d'aquest gen. Aquí tindríem aquesta gràfica. El nombre de còpies d'aquest gen varia en humans. Són diferents còpies del gen repetides en tàndem, una darrere de l'altra. Varia entre 2 i 15 còpies. I en funció del nombre de còpies d'aquest gen de l'amilasa, trobem que en la nostra saliva hi haurà més o menys quantitat d'aquest enzim. Per tant, tindrem més o menys habilitat per digerir el midó. Llavors, en aquest cas, al comparar poblacions humanes que tenen una dieta pobra amb midó, que seria color vermell, amb poblacions humanes que tenen una dieta rica en midó, es troba que el nombre de còpies del gen de l'amilasa és molt diferent. Per tant, s'ha seleccionat en aquelles poblacions que tenen una dieta rica en midó tenir un major nombre de còpies del gen de l'amilasa, al igual que en els gossos han augmentat la quantitat d'amilasa que trobem a la seva saliva en comparar-los amb el llop. Doncs jo diria que això era tot. No sé si he anat molt ràpid o molt a poc, si s'ha entès, però això seria tot. A veure si ara puc posar el vídeo. Sí, a veure si et pots activar l'àudio. Gràcies, Helena. Si algú té alguna pregunta, la pot deixar al xat, tot seguit. Mira, és aquí. Ara et veiem.
Bueno, moltes gràcies per acompanyar-nos a revisar alguns dels casos potser més coneguts, no? I que tots hem sentit a l'escola o en algun moment de la nostra vida i que a la llum del que ara sabem sobre genòmica doncs realment sembla mentida, però continuem aprenent, continuem refinant el que sabem sobre aquelles històries que tots hem sentit, no? La teva explicació també m'ha fet pensar en tot el tema de les espècies críptiques, per exemple, no? Tot el fet de que durant molts anys la visió més naturalista ha fet una classificació en general de qualsevol espècie molt basada en el fenotip i ara mateix la informació genètica està revelant dia rere dia noves espècies, no? Algunes sorpreses. Algunes sorpreses. Molt bé. Doncs, si per ara no hi ha cap pregunta, en qualsevol cas podeu deixar les consultes i si fos el cas respondríem els dies posteriors al curs, cap problema. I com que anem una miqueta justos de temps, ara farem la pausa que estava prevista, anem una mica pilladets, però crec que va bé que fem una petita pausa per continuar amb un altre bloc conceptual. Llavors, si us sembla bé, ens retrobem a I30, és a dir, fem una pausa de 8-9 minuts i a I30 continuem amb la xerrada del Carles Lalueza Fox.